Bé, bon dia a tots i totes i gràcies per venir aquí. El que vàrem aconseguir el 8 de març de l'any 2018, recordeu, amb una manifestació massiva, va ser molt important i sense precedents. I no només per la visibilitat aconseguida i les polítiques que s'han impulsat a totes les administracions, sinó també per les reaccions adverses a les vindicacions de les dones que han patit. A tots els pobles i a tots els municipis se celebren el 8 de març activitats, seccions diverses i en manifestacions que ens recorden que no tot està fet. I ho sabem, i per això també sabem que ens cal seguir impulsant lideratges de dones que transformin, perquè encara ens cal transformar aquesta cultura masclista que té por de fer canvis. El 8M des del 2021, des del Consell, volíem convertir la reivindicació del Dia de la Dona amb aquelles companyes que havien estat en primera línia desenvolupant treballs essencials durant la pandèmia. El 8 de març de l'any 2022 ho farem amb aquelles companyes que obrien camins emprenent i desafiant el difícil context econòmic. I el 8 de març de 2023 estem acompanyades, d'aquí ens acompanyen, dones que en diferents àmbits i de diferents maneres transformen la nostra societat, liderant aquesta transformació molt sovint amb un lideratge col·lectiu per acabar amb el sistema patriarcal que tant de malestar genera. Un any més seguim reivindicant, posant valor als coneixements i als lideratges transformadors de les dones en diferents àmbits, sectors i moments vitals. Acte seguit, llegiran en el manifest les següents persones: Rosa Cursac, directora insular d'Igualtat; Sílvia Contreras, del col·lectiu de les Kellys; Alba Cuenca, funcionària del Departament de Funció Pública del Consell de Mallorca; Aina Tremulles, música; Alejandra Araya, de Vianants per Mallorca; Caterina Belriu, catedràtica i investigadora de la tradició oral i popular; i el tancarà la presidenta del Consell de Mallorca. L'experiència de lluita col·lectiva que han protagonitzat les Kellys en la nostra comunitat ens ha mostrat com és d'important compartir lideratges que es permeten avançar en estratègies creatives i aconseguir canvis profunds, que van des de la valoració social del treball de neteja fins a millorar les condicions de treball de les cambreres de pisos. Hola, buenos días. En el ámbito del deporte y concretamente en el ámbito del fútbol, las mujeres no llevan mucho tiempo. En el Estado español no hubo liga oficial de fútbol femenino hasta la temporada 1988-89. Pero aún así, hasta hace pocos años, no han sido visibles. Y ahora avanzan e incluso dan la vuelta a este deporte, impulsándolo, reforzando el juego de equipo y lealtad. Hola. És un fet el lideratge de les dones en la presa de decisions relacionades amb el medi ambient i tenim que seguir potenciant-lo. Per aconseguir la transició ecològica que necessitem, cal el lideratge de les dones. Les dones són font de coneixement i tenim experiència en la gestió del medi ambient. Les dones saben què és posar en el centre la sostenibilitat de la vida. Les dones massa sovint han tingut un paper secundari en la participació a les festes populars, o, millor dit, menys protagonista. Però ja fa uns anys que des de diferents col·lectius empenyen perquè tants homes com dones puguin participar en tots els rols de la festa. Així, les dones ballen com a cossieres, amb tota casta d'estris participen de la batalla i, ara també, ballen el ball dels dimonis. Gràcies a la recerca històrica de moltes, gràcies a les reivindicacions en cada poble per poder participar i gràcies a mirar el passat i la tradició amb uns altres ulls. Avui, fent realitat allò de «si no puc ballar, no és la meva revolució». La presència del lideratge de les dones en l'àmbit de les arts és indiscutible. En el cinema, en la música, en les arts escèniques, en les arts visuals. Construïm narratives, propostes estètiques i performatives que posen en el centre la quotidianitat i posen a l'abast de tothom que els passa a aquelles que massa sovint no s'han tingut en compte.
Les dones hem estat a la casa i al camp, han collit i han sembrat. Estem en l'àmbit domèstic i de cures, ajudant a créixer i acompanyant el morir. Lideram en l'empresa privada i ens feim camí en la política. Construïm pobles i lideram amb altres companyes associacions, col·lectius, sindicats, clubs. Estem a les escoles, als hospitals, als carrers i a les places. Som nines, dones i dones velles. Som de tots els colors i molt diverses. Hem nascut aquí o a qualsevol lloc del món. Tenim totes les capacitats i també discapacitats. Volem liderar perquè volem transformar. Per això, com a corporació d'Esconsell, com a mallorquins i mallorquines, com a veïns i veïnes, reconeixem el lideratge i la tasca de les dones i ens comprometem a acompanyar-les. Per això volem impulsar en el nostre municipi un pla estratègic i participatiu d'igualtat que incorpori la mirada interseccional, incentivant la corresponsabilitat de totes les persones, indistintament del gènere, en les tasques de cura, potenciar la participació de les dones en els àmbits de presa de decisions, potenciar lideratges de les dones en tots els sectors, econòmic, social, polític, esportiu, científic, etc. Posant al centre de les polítiques municipals la vida de les persones i la seva cura. Potenciar polítiques de sostenibilitat mediambiental. Formar-nos i incentivar la formació de responsables en l'àmbit polític per millorar la resposta davant la realitat de les dones i les nines. Oferir a la ciutadania i sobretot a les dones espais de trobada i formació. Promoure els mitjans necessaris per fer efectiva la inclusió en el nostre municipi de totes les persones, respectant la diversitat i la pluralitat. Promoure el benestar de les dones més grans del nostre municipi, reconeixent-ne el lideratge. No fer cap pas enrere en les polítiques d'igualtat d'homes i dones. I no utilitzar la violència masclista com a instrument per fer partidisme i electoralisme. Moltes gràcies.